de drac Z que estima tot el món. Canviaré de cosa amb en Pageta! La història va començar el 15 de febrer de 1990, fa gairebé 2 anys. Dins la programació infantil de TV3 s'emetia el primer capítol d'una nova sèrie, Bola de Drac. La història d'un nen que vivia a la muntanya, educat de forma gairebé salvatge, que casualment es troba immers en la recerca de 7 boles màgiques que permeten demanar 3 desitjos a qui les troba. Una aventura fantàstica en un món de llegenda entre la ciència-ficció i l'èpica tradicional. L'èxit de la sèrie és fulminant. Però el més sorprenent de tot és que les aventures de Goku i Son Gohan no només interessen als nens petits i l'afició agafa força entre joves universitaris. A poc, sense gairebé cap suport publicitari, la sèrie guanya adeptes entre els estudiants. A les facultats, al costat d'apassionats al futbol, la política i l'estudi, es fan un lloc als songocomaniàtics. Rivalitzen recordant detalls de cada un dels episodis, graven els capítols que per motius d'exàmens no poden veure i tots asseguren tenir un company o un conegut que té gravades les més de 200 trameses que té la sèrie. Però sobretot col·leccionen records, gadgets, dibuixos i, si cal, fotocòpies calcades de la tele. Son Gohan! Son Gohan! El poder tenir una fotocòpia que no té el meu company o una cosa que no té ningú més, sembla que és com un tresor per nosaltres, no? Vull dir, tenir una cosa que saps que ningú més la pot tenir, doncs és com una mica de recompensa al teu esforç de haver aconseguit allà aquella tenda que ningú coneix. Vull dir, això és com una mica l'esperit de col·leccionisme. Intentar tenir el que l'altre no té. Jo crec que és això. Esclar, té raó, i pensar que no se m'havia acudit a mi. A mi tampoc, sí que arriba a pensar res, noi. És veritat que té raó. No m'havia d'haver posat tan nerviós. És una idea genial. I jo també l'aprovo. Com que cap empresa comercialitza a Catalunya records de la sèrie, els seguidors de Bola de Drac recorren massivament a la fotocòpia. Un suport inèdit que substitueix els còmics encara inexistents de les aventures de Son Goku. La idea és un èxit i l'intercanvi de serigrafia servirà als aficionats per esperar l'arribada dels records més tradicionals. 209, 35, 70, 208, 48... Aquest és l'ambient que hi havia diumenge passat al matí al mercat de Sant Antoni de Barcelona. Milers de persones, grans i petits, s'agrupaven a les voreres del carrer Borrell per canviar cromos de la recentment apareguda col·lecció de les aventures del drac. Fa menys de 15 dies, l'empresa editora va llançar al mercat 400.000 àlbums i més de 14 milions de cromos per fer front a la massiva demanda dels aficionats. El del Goku, quin és? Què? 300? 300. Aquí hi ha tota la col·lecció sencera. I val tota la col·lecció? 5.000. I en 26, Ja està. S'hi congrega tanta gent que des de fa uns diumenges la Guàrdia Urbana ha incrementat els seus efectius per regular el trànsit. Això és el més nou. Les voleu per separat, també? I van decidir fer una cosa bastant sèria. Llavors ara estem preparant els estatuts del club i el que fem a través del club és tot el tipus d'informació que rebem sobre la de drac, la distribuïm als socis de forma més o menys gratuïta. El que ells fan és pagar el preu del cost dels gastos d'envio i reben tot el que són les pel·lícules que hi ha a França, per exemple, les 20 bandes sonores que hi ha a Japó i tot tipus d'informació sobre la sèrie. Mai un personatge que ha aconseguit tanta popularitat s'havia difós només en versió catalana i per primer cop el còmic es distribuirà només en aquesta llengua, igual que l'àlbum de cromos. I quan falta poc menys d'un mes perquè acabi la segona entrega de les aventures de Son Goku, la sèrie s'ha convertit per dret propi en un clàssic de la televisió. Uns personatges amb característiques pròpies dels humans, amb virtuts i debilitats. Una lluita contínua entre el bé i el mal on els bons són molt bons i ajuden els dèbils i on els dolents ho són tant que fins i tot es traeixen els uns als altres. I on si un dolent no ho és massa, acaba ajudant els protagonistes.
Tot això amb una trama que sap mantenir el misteri i la intriga, emmarcada en una ambientació màgica i fantàstica. No hauria de ser problemàtic. A veure què hi diu el drac. Realment hi ha fenòmens col·lectius com poden ser les sèries de televisió, de dibuixos o no, que són recordats moltes vegades des del punt de vista de la nostàlgia. Ara bé, crec que Bola de Drac estarà més proper per entendre'ns del que en la nostra època podia estar el Bonanza, que no pas de personatges d'historieta com el Tintín o l'Asterix, o inclús en el nostre país el Capitán Trueno, o fenòmens com el TV o el Pulgarcito, que estrictament formen part de la nostra cultura. Penso que en aquest sentit Bola de Drac ens queda una mica lluny. Cada tarda, quan surten del col·legi, milers i milers de nens esperen el capítol diari de Bola de Drac per poder recrear després les peripècies passades pels seus herois. Les antigues històries de l'Oest han deixat pas a aquest nou tipus d'aventures d'origen japonès. Adaptades al gust occidental, han triomfat en altres països d'Europa, sobretot a França. Però la pregunta que molts pares es fan és quina influència poden tenir sobre els nens més petits aquestes aventures. La duresa amb què s'enfronten en cadascuna de les batalles i el realisme amb què es mostren els combats han fet que la sèrie tingui molts partidaris, però també molts detractors que consideren que conté un excés de violència. Canvi de cos! És una violència d'herois, de personatges que són més que els homes comuns i que combaten per una causa noble que pràcticament els depassa. En aquest cas, salvar la Terra. Per tant, jo diria que són uns personatges fantàstics, però d'una fantasia que ens és molt propera. En la nostra pròpia tradició podem trobar molts exemples. Tirant-lo blanc, per exemple. Som-hi! Els detractors consideren que la violència sempre és perjudicial, encara que sigui fantàstica. Però hi ha altres opinions que defensen que els nens no s'arriben a considerar mai víctimes d'aquesta agressivitat. Els meus fills van començar a veure aquesta sèrie ja fa bastant temps, perquè fa molt temps que dura, i no m'hi havia fixat fins que un dia, casualment, vaig veure un episodi i em va sobtar enormement el grau de violència que hi havia, no? Inclús escenes de tortura, autèntica tortura, i de molt mal gust. Això em va indignar i em vaig parlar amb altres pares i vaig descobrir que molts pares estaven amoïnats amb aquest tema perquè veien que ho feien en una hora en què els nens havien de veure la tele, perquè és l'hora que més els agrada veure la tele, i no ho podien evitar, no? No assisteixen a les consultes criatures, vull dir, o sigui, secundàriament haver vist sèries de televisió violentes, sí que assisteixen a les consultes criatures que han sigut brutalitzades per persones. La brutalització és un fenomen, vull dir, o sigui, que perjudica sens dubte la criatura, però és la brutalització psicològica que va acompanyada d'un component afectiu de presència o que va, vull dir, aportada totalment dintre d'un context físic, vull dir, d'agressió cap a aquesta determinada criatura, vull dir, doncs, en aquest moment, no? Oh! Mireu això! Son Goku? Qui tenen els àlbums de cromos? No, voldria una samarreta o alguna cosa. És que és un nano de 24 anys. Sí. Molt bé.
Potser el que és més curiós de l'èxit de la història del drac és que s'ha aconseguit imposar sense gairebé suport promocional. Al contrari que altres sèries de dibuixos, Bola de Drac no ha estat objecte de cap comercialització. Ni les botigues més especialitzades del sector en tenien res per vendre. Els seguidors havien de comprar-ne els còmics a l'estranger per superar el que es podria qualificar d'autèntica síndrome d'abstinència. Un autocar que va vindre d'Alicant, ja de nois, no tan nois, o sigui, entre 16 i 18 i 19 anys, i aleshores el material que teníem aquí a la botiga, que no estava pràcticament a cap lloc de l'estat espanyol, es va quedar verdaderament esballat. Arribar al nivell de ficar-se de genolls, per favor, venda-me alguna cosa. Cosa vull dir que, com que són purament de mostres, però no les tinc per vendre. Bé, el motiu per què no hi ha hagut producte al mercat és perquè fins ara no hem tingut una emissió nacional, una cobertura nacional de la sèrie. Aleshores, doncs, els nostres clients no volien córrer el risc d'una inversió forta, per altra banda també per polítiques de distribució. I bueno, fa un mes que les dues úniques autonòmiques que no l'emetien l'han començat a emetre i ara doncs, tot just comencem a fer contractes de merchandising, diguéssim, amb el ritme normal. Jo calculo, bueno, nosaltres calculem que en 1 o 2 mesos hi haurà una varietat de mercat, en el mercat de 14, 15, inclús pot ser que 20 articles diferents. Que estic content! Pocs dies abans d'acabar la segona entrega televisiva de la història, el mercat quedarà inundat de productes amb llicència de Bola de Drac. Es tracta d'aprofitar l'empenta de la sèrie més popular del moment. Els pares i els joves ja no hauran de patir per aconseguir un nino, un clauer, un trencaclosques o un jersei de Son Goku. N'hi haurà per tots. Les fotocòpies probablement perdran tot l'interès i les coses, per dir-ho d'alguna manera, tornaran a la normalitat. No, Vegeta! Atura't! Alguns Son Goku maniàtics no es conformen amb qualsevol cosa. David Casas, de 18 anys, aficionat a la sèrie des dels primers capítols, va decidir incorporar al sistema telemàtic del seu ordinador un apartat Bola de Drac. Bé, doncs jo tinc un sistema telemàtic, ja fa 3 anys que vaig obrir, però clar, a partir de Bola de Drac vaig obrir un lloc dedicat a Bola de Drac on tota la gent que trucava, que participava en aquest sistema, s'hi poguessin comunicar. I a partir d'aquí ja, a través de missatges, hem fet trobades, reunions, hem conegut amb moltíssima gent a través d'aquest sistema. L'únic sistema de guanyar-lo era tornar-me la joventut i assegurar-me la vida eterna. Què passarà en els pròxims dies? Pot ser que ningú pugui derrotar el malvat Freezer? I si el derroten, quants n'hauran de morir en l'intent, a més d'en Vegeta? I Goku, Son Gohan i Krillin, què podran fer per tornar-los la vida? Tornaran a buscar les 7 boles de drac? I, evidentment, ens mantenim en estretíssim contacte amb els productors japonesos perquè així que tinguin acabada la continuació, és a dir, el Bola de Drac Z, emetre-la immediatament. I també pels habitants de Namek, aquí presents! En nom d'ells, t'esclafaré! Molt bé, t'espero aquí plantat. Empès per l'última petició que li acabava de formular en Vegeta abans de morir i també per amor als seus, en Son Goku ha pres la iniciativa ferma d'eliminar en Freezer. Tenia aquest deute amb el seu poble.